I l'ús dels mòbils a les aules continua generant debat i controvèrsia entre la comunitat educativa. També des del Departament d'Educació es treballa per establir un marc comú i traslladar unes directrius als centres. Es calcula que al voltant del 53% dels instituts ja regulen l'ús dels mòbils. Segons la consellera Anna Simó, però, la voluntat és consensuar un document abans de finals d'any. A l'espera que el Departament d'Educació estableixi aquesta directriu comuna per a tots els centres, l'Institut Joan Ramon Benaprés de Sitges estudia diverses possibilitats, tot i que encara no ha aplicat cap mesura. A les aules, els alumnes tenen clar que no poden utilitzar el telèfon mòbil, tot i que quan surten els passadissos i al pati, la realitat canvia. Aquí al centre pots portar mòbil, no el pots fer servir a l'aula si el professor no t'ho diu o la professora no te diu fes-ho servir per la raó que sigui, però clar, després ens trobem patis i entre classe i classe, tot moment és bo per fer servir el mòbil i tenim una dependència de mòbil que hem de gestionar. Els alumnes quan entren a l'aula sí que porten el telèfon a la mà, no? És com que sempre estan pendents. Però bueno, en el moment que comencem, pues, a veure, jo tampoc no porto el telèfon a l'aula, ja saben que l'han de guardar a la motxilla, agafem llibreta, boli i ens posem a treballar i bueno, en principi no tinc problemes. Sí que és cert que després ells quan surten al pati, pues, bueno, una altra vegada tenen aquesta, bueno, volen mirar el telèfon, a veure si es relacionen mitjançant el telèfon, encara que estiguin tots junts. Però bueno, a l'aula no veig que hi hagi tampoc greus problemes. Passadissos i patis es veuen mòbils. No és allò tothom està amb mòbil, però es veu bastanta gent amb mòbil, fent servir el mòbil i, per exemple, doncs a l'hora del pati dius, home, portes 2 hores assegut, doncs mou-te, juga a pilota, fes altres activitats. No, agafes el mòbil i et seus en un banc i jugues a un joc amb el mòbil. És algo que hem d'intentar evitar. És més perquè es relacionin entre ells sense fer-ho a través d'una pantalla, no? I perquè com que estan molt, tot el dia rebent molts inputs i estan molt pendents i estan també, es genera un estat de neguit, potser seria una manera d'ajudar-los a no tenir certs problemes de l'ansietat o de dependència del telèfon. És algo que hem anat plantejant, però com tampoc ha sigut un problema greu, que dius no és un problema greu, per tant, bueno, tens altres situacions més quotidianes que vas resolent i aquesta pues, ara se'n parla i cada vegada es veu més que dius bueno, ho hem de gestionar i a partir d'aquí, ja et dic jo, aquest any segur que fem alguna cosa, seguríssim. És cert que el tema de prohibir-lo pues, és complicat, no? Perquè a vegades quan una cosa menys la pots fer, pues, igual després surten d'aquí amb una necessitat d'estar amb el telèfon. Però sí que és cert que igual que a les classes s'han acostumat, que bueno, ara durant aquesta estona no el pots fer servir, i sembla que alguns relaxin de dir, bueno, ja sé que no el puc fer servir, doncs ja està, estic atent i ja està. Doncs potser si sabessin que al centre no l'utilitzen, doncs bueno. Esperarem a que arribi la decisió o la normativa que tregui el departament, segur, però mentre no dubto que farem alguna prova de dir, doncs, jo què sé, amb algun nivell, primer d'ESO, traiem tots els mòbils, a veure com els traiem. També el problema que tenim és allò treure, que no sigui un treure prohibeix, sinó un treure el mòbil d'alguna manera que ara no és important. Deixa'l aquí, gestionem i, si no, el més fàcil sempre és prohibeix, s'ha acabat. Bueno, és una de les coses que ens frena una mica de dir no prohibim d'entrada, anem a veure com ho gestionem, però és molt difícil.